ens proposem mantenir-nos ferms en els nostres compromisos i reiterant allò que tantes vegades hem dit i que avui també ho faré. El terreny de joc que proposem al president Sánchez es mou en quatre extrems, en quatre angles, que delimiten un terreny de joc precís i molt clar, que és dignitat, llibertat, democràcia i Catalunya. Si el diàleg, si l'acció política, si els gestos es mouen en aquesta direcció, segurament que podrem avançar.